Insomma la festa als Burgassos, che ara faran un event penso que al final serà un 3 de 7 a sota i això que ara veurem allà aquí serà imagino que serà un 3 de 6 a sota ja veurem. Silenci, tothom! Preparats! Genoll! Peu! Preparats! Amunt! Carla, pots curar per aquí? Preparats? Genoll! Peu! No prendeu el cul, no prendeu el cul. No prendeu la vena. Sí, preparats? Anna, mira per arribar. Amunt! Trem agulles. Todo el mundo es súper compensado, para que la checada bien, hay que estarle importando, Ahora cuando empieza el casino, no ha empezado. Tres pasos. Todo el mundo viene para adelante, viene agachado para hacer las puertas hacia arriba con las piernas. Vinga, preparats? Genoll! Silenci! Va, està bé. Preparats? Finita! Silenci! Tranquil·los a poc a poc. Silenci! Verás, Dosu, vamos a tranquilizar a Castillo, va. Dosu, con mucho cuidadito, salimos, sin correr, Va. Cuidadito de Dosus. Va. Ya está. Silenci, baix. Se mueve la piedra. Por debajo se tiene que mover. Vale, venga, Juan. La veritat és el primer cop que he vist en Castell en una posició tan privilegiada com avui i a més per sota i em fa totalment nerviós les coses que estan passant a la pinya ui molt més interessant que això que està passant a dalt de tot bé, una vegada no me la trobo al Burdegas, des de la plaça de les Casernes durant la festa major, doncs no